molt complicat, sobretot un gran inici, un inici fulgurant dels madrilenys que va posar contra les cordes el Parlada, que com a l'anada Gianni es va vestir de protagonista traient moltes arribades, un contra uns. És que al final el nom propi d'aquesta eliminatòria és Gianni Casaro, sense cap mena de dubte, per haver parat un penal en l'anada davant el Móstoles i per la gran actuació que va tenir, sobretot a la primera part, al Municipal de Peralada. En canvi, el Parlada, a la primera part, amb els nervis de no encaixar, no va trobar el joc, es va sentir una mica incòmode, no va poder combinar bé a davant per poder matar l'eliminatòria marcant un gol que faria baixar els braços al Móstoles. Al minut 61, Forgas connectava amb Coro amb aquesta paret i ara sí, esclatava l'alegria al Municipal de Peralada amb l'1-0. Debutava José Marco Higón, jugador procedent de l'Hospitalet, que havia fitxat per aquest play-off d'ascens, i aquí arribava una jugada ja en els minuts finals, que va acabar amb una entrada sobre Pablo Carbonell i la posterior discussió, Marc Carbó, el porter visitant, i aquí veiem. Aquí sí que hi ha nervis, perquè aquí sí que el que quedava eliminat Nervis ja se'n anava cap a casa. I targeta groga Gianni, que l'havia vist a la primera meitat per no aixecar ràpid. Per tant, jugador expulsat, va haver de sortir Ricci, i jugador que es perdrà l'eliminatòria. I ara sí, Forgas, al 93, des dels 11 metres, provocat per unes mans, ara sí sentenciava el 2-0 i feia passar l'eliminatòria davant un conjunt, el Móstoles, que va donar molt bona imatge tant al partit d'anada com al partit de tornada. Ricci